La Kings League ha vingut per quedar-se i al Temps Afegit en volem parlar cada dues setmanes amb Carlos Roger. Última setmana de Temps Afegit, última secció de Kings League i última vegada aquesta temporada que saludo des dels estudis d'UAU Lleida Ràdio al Carlos Roger. Carlos, molt bones. Es nota que estic de vacances, eh? Sí, que ja no, dic presencialment. No t'acaba de tocar el sol encara, però se no, nota. No, que els braços ja els tinc morenets. Als ulls ja tens una brillantor diferent. És l'última secció de la temporada i feia dies que sabíem que hi havia una persona dins d'aquest univers que coneixem, que ens coneix, i que volíem aguantar fins a l'última secció per fer-la una miqueta diferent, perquè fos un punt final de la temporada diferent, i és un dels àrbits d'aquesta Kings League, és l'Edgar Nul. Edgar, molt bones. Molt bones, moltes gràcies per convidar-me, un plaer estar aquí amb vosaltres. Hem parlat molt el Carlos i jo de la Kings League, però realment, qui millor, Carlos, que parlar de la Kings League que una persona que... És brutal, eh? Està, jo mai he pensat que tindria un àrbitre de la Kings League compartint estudi. A part coneixent-lo, tu d'abans. Exacte, abans coneixent-lo d'abans. Estic meravellat, podríem dir la paraula. Evidentment serà el Carlos, ja veuran els oients, que jo em mantindré una miqueta al marge. Sí que començo jo i a partir d'aquí, Carlos, la secció és teva. Comencem pel principi, Edgar, perquè la primera pregunta és molt fàcil de fer i és: què acaba fent Edgar Nula per entrar a la Kings League? Com neix l'espurneta? Com apareix l'opció? I per què acabes formant part d'aquest univers? Bé, el primer, jo vaig ser àrbitre a la Federació Catalana, vaig estar 14 temporades, i bé, arriba un dia en què rebo una trucada d'un àrbitre, un company, un amic, que em comenta que hi ha aquesta possibilitat d'entrar a la Kings League, que si estic interessat, que busquen perfils d'àrbit més o menys com jo, que no faci gaire que s'han retirat, que van tocar categories relativament estatals, perquè jo em movia d'assistent a segona B, i bueno, d'entrada no m'entusiasme gaire, la veritat, però jo quan arriben aquestes propostes m'agrada escoltar el projecte i la idea que porten. Dona el meu contacte, em truquen de l'empresa de Cosmos en aquest cas, i m'agrada el que m'expliquen i decideixo entrar al procés de selecció amb sort que després de totes les proves, exàmens i tal, doncs acabo entrant a l'equip arbitral de la Kings League. Carlos. A més, és curiós perquè tu i jo parlem molts cops amb coses de Lleida, parlem de decisions arbitrals, però clar, no me'n recordava que ell va ser àrbit. Llavors, a mi m'agradaria preguntar-te, després del pas a Cosmos, com era un dia a dia de jornada de la Kings League? Com us organitzàveu? Com arbitràveu? Si tu passaves a primer a estar al bar i després feies d'àrbit principal? Sí, bona pregunta. Nosaltres anem 5 àrbitres cada jornada per cobrir les 5 tasques diferents que tenim a l'hora del partit, no? les 5 tasques dins del camp, i estem allà tota la jornada i ens repartim pues cada partit fent una tasca o una altra. Llavors la jornada comença a les 3 de la tarda, nosaltres acostumem a arribar sobre la 1:30 o així, dinem allà i ja ens preparem, tenim la designació arbitral, sabem el lloc que hem d'estar cadascú i anem rotant i passem tota la jornada allà, els 5 mateixos àrbitres. Equip professional, escalfàveu i tot abans de començar tot el procés... Fem alguna coseta d'escalfament, sobretot l'àrbitre que va com a principal, de moure's una miqueteta, però bueno, va tot tan seguit i tan ràpid que a vegades no tenim gaire temps també per això. A mi m'agradaria preguntar-te una cosa, dins del món aquest també de l'arbitratge, però vosaltres teníeu, com es deia, ara no me'n recordo com era el nom, una reunió disciplinària... Sí, com el comitè, no? Un comitè. Aquest comitè... Com estava organitzat? Bueno, el que puguis dir clarament. I com és César Muñiz en persona i com us organitzeu per discutir, parlar i estudiar totes les jugades que n'havien moltes de polèmiques? Bueno, fem reunions d'equip contínuament durant l'esplit. L'esplit, penseu que són 3 mesos, és relativament curtet, són 11 jornades. I llavors, pues, de tant en tant, pues, cada setmana, pràcticament, cada 2 setmanes, fem reunions per parlar com van les jornades, per unificar criteris i tal, i en aquestes reunions intervé, evidentment, Muñiz Fernández. I,
i recomentem una miqueta. Costa fer-les presencialment, perquè al final cadascú és d'un punt diferent, i acostumem a fer-les telemàtiques, però repassem, vull dir, veiem els vídeos dels encerts, també dels errors, i parlem tot l'equip arbitral, els 13 que formem part, doncs parlem una miqueta de doncs, bueno, quan torni a passar, com hem d'actuar, si s'ha fet bé, si no, i bueno, xerrem una mica de com ha anat la jornada. Jo no sé, Edgar, si segur que va caldre, no sé com et va caldre el preparar-t'ho tot, perquè evidentment, ho deies, vens del futbol tradicional, de que sí que hi ha un reglament, però tampoc és un reglament, per dir-ho d'alguna forma, desmesurat pel que fa a normatives, i entres en un món que hi ha absolutament de tot, i que a més durant un sprint pot canviar perfectament aquest reglament, o més que canviar, modificar alguna lletra petita. Sí, aquesta crec que és la dificultat més gran que he tingut, no? Adaptar el reglament genèric del futbol a l'específic de la Kings League. A mi m'ha costat una miqueteta. De fet, les primeres jornades, pues, bueno, recordo com que anem amb els pinganillos, recordo això, els companys... Això com era? Funcionava així? Sí, havia sí. De dir, no sé, recordo jo per verbalitzar els companys, no, escolteu, ara a l'1 contra 1 aquí, pues jo ja cam enrere, ja tal, i llavors ells, sí, recorda també que hi ha això, hi ha allò, vull dir una és mica... És que deu ser difícil, la normativa. De fet, probablement ara que ja ha passat un split i he tingut la sort d'anar també al Mundial... Ara en parlarem. Segurament hi ha alguna pregunta que potser encara m'agafaria. Tinc la tranquil·litat que som 5 àrbitres alhora i que ens fem un feedback molt continu i anem refrescant. Però sí, evidentment, la part d'aplicar aquest reglament nou és una mica el que més m'ha costat. Que aquí també entri moltes vegades al futbol tradicional es parla de que els jugadors, els entrenadors, no acaben de conèixer del tot el reglament, però es queixen, de dir això no és així, i l'àrbit en qüestió diu sí que és així perquè el reglament diu que és així, i suposo que un diumenge també pot passar que s'està queixant un jugador d'alguna lletra petita, d'alguna normativa que potser la desconeix, que potser s'ha modificat, i l'àrbit ha de fer com un hosti, te pot generar el dubte, sí, és que, si tindrà, a part les normatives aquestes segurament s'actualitzen cada After Kings, vull dir, sempre havien espais buits de normativa que el Gerard Piqué sempre agafar l'actualització. Sí, de fet ens passa a vegades al partit, no?, que trobem alguna situació que no està específicament al reglament, llavors actues de la manera que consideres més adient, claro. I després pues, passa això, no?, l'after king es parla i tal, i ens acaba arribant la circular dient això no està especificat, però l'àrbit ha actuat d'aquesta manera, ho donem per bo, ja ens agrada, i ho reglamentem d'aquesta manera. Amb el burofax van. Sí, és un sistema similar. A mi, jo sóc un tio que ja em coneix el Sergi, que m'agrada una mica el picantón. Llavors, a mi m'agradaria saber com són els presidents de la Kings League i com, vull dir, si és espectacle, com te protesten, o creus que són així, es prenen les coses molt en sèrio i després dels partits et venen a recriminar coses. Tu com ho veus, això? Bé, en aquest sentit hi ha una miqueta de tot. Hem d'entendre que aquest format té aquesta part d'espectacle que ells als seus directes pues, han de, bueno, tenen els seus seguidors, tenen, no?, una manera de fer i tal, llavors han de fer el seu show, el seu espectacle. Sí que tenim situacions també de portes endins en què se'ns venen a recriminar accions i tal. Venen dintre del vestuari també a trucar a la porta? Algú ha trucat a la porta, acostuma a ser, quan no hi ha càmeres, acostuma a ser bastant més tranquil que quan saben que estan sortint en algun directe. Però sí, tenim aquestes situacions. Però generalment, jo detecto que ells fan la seva part de show i d'espectacle, però després de portes endins i quan parlem en persona acostumen a ser bastant bastant coherents, no? I els expliques què has vist, per què has jugat això o allò, ho acostumen a entendre i inclús ens acaben, en moltes ocasions ens acaben demanant disculpes perquè ells saben que nosaltres després veurem el partit, veurem el directe i ens arribarà el que han dit, no? Llavors, bé, relació normal, jo entenc que hi ha aquesta part de show i ja m'agrada que després de portes endins doncs, també siguin una mica més coherents. I amb els jugadors, ho parlàvem abans a fora, Edgar, conviviu en certa manera fora del terreny de joc perquè coincidiu en espai i en temps fent el que sigui, sí. O descansant, o connectant, o menjant, o passant l'estona de partit a partit. Després us trobeu a la gespa i tu m'ho deies, home, doncs té les coses positives, té les coses negatives, perquè generes una relació
d'una cordialitat i de que estàs en el mateix món, i això també és interessant, perquè potser en el futbol tradicional, òbviament, això no passa tant. No hi ha tanta relació. Sí, tu ho has dit, no? Que hi hagi aquesta relació té la seva part bona, la seva part dolenta. Aquí, quan fem la jornada al Cupra, potser no tenim tant temps per connectar amb ells, perquè al final és tot molt més ràpid i tal, però sí que t'acabes veient els passadissos, el tal. Ells saben perfectament quan arriben, pues, que tu xiularàs, ens trobem allí tots abans de vestir-nos, abans de tal. Hi ha molta relació, però sobretot quan fem algo fora del Cupra que comporte estar a hotels o dinar, sopar fora, aquí hi ha una convivència molt, molt propera, no? I això, pues, té la part positiva en què ells et coneixen fora del camp, tu també, però això positiu comporta, no? Dins del camp també, que no, potser no protestin tant o no passin la línia, però té la part negativa, que és, jo t'acabo de xiular, no t'he pitat un penal o t'he expulsat un jugador, hi ha hagut una jugada polèmica i sé que després soparem al mateix espai. Llavors estic sopant i probablement vindràs a preguntar-me que per què has picat això, pitat allò. Segurament venen a protestar amb el nom de pila, ja. Ojo, que Edgar, sí, que aquesta part negativa també comporta la positiva, que és, et vinc a recriminar, però jo com a àrbit puc argumentar amb un ambient més distens, no, amb tu, per què he xiulat això, què és el que he vist, i raonar una mica, no? I això a mi personalment m'encanta, perquè ja ho faig al camp quan estic amb ells, però, ostres, a fora, que no hi ha càmeres, que estem sols, inclús, escolta, mira, pues sí, m'he equivocat, no? A mi m'agrada aquest contacte amb el jugador, o sigui, me quedo amb la part positiva. No, l'autorespecte i el diari, que és superimportant. Anem al Mundial, sí, perquè seria... Important el Mundial. A veure què ens has d'explicar, com va anar, primer de tot, com es va organitzar, quines vivències, quines experiències va agafar. I te n'afegeixo una altra, i com t'adaptes a Mèxic. Exacte. A nivell també geogràfic, per així dir. Perquè tu arbitraes també partits dels mexicans o de tots els... No, clar, potser toca de parlar en anglès. Vale, anem per parts, que aquí hi ha molt fato per comentar. Sí, el tema de l'anglès és un dels requisits que vam estar parlant en reunions abans d'anar. El meu nivell d'anglès, pues, no era gaire elevat, però el vaig salvar, amb que el nivell de francès sí que ho era, llavors també necessitaven aquesta part i, bueno, ho vam trampejar com vam poder. De fet, m'he apuntat a fer classes d'anglès per si tinc la sort d'anar al proper Mundial, tenir una mica més agafat això. L'experiència espectacular. Vull dir, jo entro en aquest split a la 15, sóc l'últim àrbitre en entrar. No tenia jo gaires esperances de poder anar al Mundial. De fet, no era un objectiu meu. El meu objectiu és que comptessin amb mi pel següent split. I, bueno, acaba l'split, em trobo que em convoquen per la Final Four a Madrid i en aquesta mateixa trucada em diuen que em volen al Mundial, que he fet un molt bon split i que volen que estigui allí. I bé, doncs molt, molt agraït, he viscut l'experiència el millor que he pogut, hi ha moments de tot, de gaudir, de patir per parts iguals, però el que és la feina en si, a mi m'encanta arbitrar i estar en partits que saps que veuen milions de persones, amb el pavelló també allí no hi caben gaire espectadors, però molt ple també, molt xivar i molt ambient. Els que ens agrada, en veritat, estem a la nostra salsa amb aquests ambients. Home, un dels teus somnis, per exemple, arbitrar un estadi de 80.000 persones tot ple, vull dir, tots que ho veguem com jugadors, com àrbits, també és un plaer. Això amb la Kings League pot passar. Correcte. De fet, bueno, la Final Four l'hem fet a Madrid, al Withing, amb gairebé 20.000 persones. Jo ja m'havia trobat amb alguna situació d'aquestes a nivell federatiu, perquè al final hi ha camps de segona B... Sí. Que també tenen una afluència, sobretot en play-offs i tal, d'aquesta magnitud. Però, bueno, al final jo ara estava retirat, no? Torno d'estar retirat i em torno a trobar amb aquesta situació. A mi, personalment, m'encanta i em motiva moltíssim. I no ens enganyem, segurament el Santiago Bernabéu té molts números. Tard o d'hora ha de caure. Vull dir, jo ja m'imagino l'Edgar allà amb una jugada, se'n va allà al bar a mirar i pite penal. Vull dir, no sé què et deu passar pel cap, però deu ser... Home, sí, no m'imagino estar a un estadi de la magnitud del Bernabéu, però per què no? Més, no? La Kings League, el problema és que s'omplirà, segurament, vull dir, sí, això ho tingueu claríssim. Té una gran tirada, no? Té molts seguidors i, ostres, pues, ojalà, si es produeix l'oportunitat d'estar en una Final Four a Madrid, al Bernabéu en aquest cas, que em puguin convocar i viure des de dintre ha de ser espectacular. A nivell mundial de Mèxic, no sé, clar, tu estaves per allà, de cop i volta apareix Eden Hazard, de gires i apareix Totti, no sé què, i és Nainggolan. Sí, Chigrinsky. Chigrinsky, de cop i volta per allí. Chigrinsky, mite, eh? Clar, era com un, ostres,
Ostres, ui, Déu-n'hi-do. Debuto al Mundial fent el partit de Stallions dels italians i, clar, la primera mà que xoco allí a un jugador és a Totti. Bueno, per mi, jo que crescut veient futbol, no? Veient l'època d'aquests jugadors i, bueno, pues sí. També us he dit que ho vius amb una naturalitat... Normalitzes una mica. Sí, normalitzes bastant. Jo, a més, no sóc gaire d'idolatrar a aquests tipus de futbolistes. Al final és gent normal com nosaltres que ha tingut la sort de guanyar-se la vida amb algo que els agrada i que té repercussió a nivell no, social sí. i tal. Però no sóc gaire... Ho vaig normalitzar molt. Sí que la gent es feia moltes fotos al meu voltant, molt tal. Jo no m'he portat cap foto d'aquests jugadors. Tinc les fotos arbitrant, fent la meva feina, en què ells estan al costat, suficient. Com deu ser tot i dins del camp, eh? Va començar a fallar un penal. Va fallar, no? Un penal. Ara m'ha vingut al cap. Sí, va fallar un penal. Potser el protestar amb espanyol, vull dir. Els vaig fer dos vegades, al segon partit li vaig pitar un altre penal també perquè... Que el fa. Que aquest el fa. aquest el marque, de fet... Devia pensar que em toqui més aquest àrbit. Crec recordar que el falle, li para el porter i marque... De rebot. El rebut, sí. Ah, sí, sí, pot sí. Ser. Sí. Pot crec, ser. Crec que la situació és així. Però bueno, que li pito un altre per dir, venga, va, Toti, marca. I parlant de jugadors, sí. Em permetràs una mica aquí que em llanci, no em vaig fer cap foto amb els jugadors aquests estrelles, no? que venien, però sí me la vaig fer amb un jugador amb que m'ha fet molta il·lusió trobar-me allí a Mèxic. És Víctor Vidal, l'exporter del Lleida Esportiu. També és una foto més sentimental. Totalment sentimental. És a dir, Víctor és una gran persona, és un grandíssim professional i evidentment ens trobem al Cupra, tinc la foto de les jornades habituals al Cupra, però està allí en aquell entorn, li vaig dir, escolta, Víctor, som els dos de Lleida, cada cop que ens veiem parlem del nostre Lleida Esportiu, a més, amb molt de carinyo ho fem, i diguem, em faria molta il·lusió tenir una foto aquí a Mèxic. I aquesta és la foto que em va fer il·lusió fer-me. Te'n faig dos de ràpides i sembla tanco, Carlos, ja, perquè estem fora de temps. La primera, no et demanaré que em diguis el nom, però Edgar Nura té algun equip que coixegi més que algun altre a nivell emocional, o, t'ho pregunto directe, hi ha algun equip que a Edgar Nura li caigui millor que els altres? Només cal que em diguis sí o no. No. Perfecte. No. Sí que és veritat que convivim molt amb els jugadors i a nivell jugadors, pues, evidentment, hi ha amb els que connectes més que d'altres. Edgar Nula és gigante, no. Però no ho vol dir. El Carlos coixeix d'allí, d'aquesta branca. Sí, he seguit una mica la vostra secció i sento parlar que sí, molt bé de gigantes, de Gerard Romero també. Coixeix una mica de cap allí. Em sembla bé, té grans jugadors. De fet, mira, el vol amb èxit el vaig fer assegut entre jugadors de gigantes, o sigui que tinc molt bona relació amb ells, però no em mullaré més en aquest sentit. Només cal que em responguis amb un bé, molt bé, regular, malament. Les festes que es puguin organitzar a l'Univers Kings League, què tal? Ostres, molt bona pregunta. Tinc a tot el meu entorn d'amics, coneguts i familiars fotent-se les mans al cap perquè encara no he anat a cap festa de les que s'organitzen després d'aquests grans partits. De fet, continuaré sense anar, no em crida per a res a això, però els companys que sí que... Han anat alguns àrbits allà? A mi, comenta que s'ho han passat molt bé. Molt bueno, bé. Està bé. Molt bé. Està bé. Sí, i ara ja l'última, una miqueta més de toca de peus a terra. El següent esprit, el Carnula segueix arbitrant. A King League ja està confirmat? Sí, ja ho puc confirmar. Aquests dies enrere vam fer la reunió pertinent. Exclusiva. Sí, que sí. Universo Kings League, te estoy mirando. És exclusiva, que no s'ha publicat, però sí, m'han confirmat que continuo al setembre formant part de l'equip de la Kings League. Estarem encara més pendents dels partits que arbitri l'Edgar. Perfecte. Carlos, s'acaba la temporada. S'acaba per sempre. Gràcies per formar part d'aquesta família de temps afegit. I Edgar, ja ho saps que aquesta casa és la teva per quan vulguis. Enhorabona i també... Molt agraït i moltes gràcies. Una abraçada als dos nois, que vagi bé. Adéu-siau. Adéu. Estàs escoltant El Temps Afegit a UAU Lleida Ràdio amb Sergi Guiu.